pretenem és canviar les formes de governar la nostra comunitat. Sabedors que la comunitat no només es governa des de l'Ajuntament, que la comunitat som tots i tots hi tenim un paper rellevant a jugar. Hi ha un dèficit important del que és l'organització social de les persones. I per tant, què podem fer nosaltres modestament des d'aquí a Cerdanyola? El repte és dir, no ens hem de creuar de braços. Clar que podem fer. No ens resignem. Volem actuar i volem intervenir. Des d'aquí, que és on som, des de Cerdanyola, des de la nostra realitat concreta, des del nostre municipi, amb la gent d'aquí, aquí i ara, podem fer. I tant que podem fer. El que volem és que sigui la ciutat, sigui la ciutadania, siguin totes les persones del nostre municipi que decideixin quin és l'ordre de la nostra vista. Obrir a tothom que vulgui sumar-se a participar d'un procés i d'un projecte que nosaltres pensem que té valors importantíssims pel nostre benestar personal i hem de comprometre'ns col·lectivament amb la nostra comunitat. Aquest és el repte. Amb aquest missatge el que requerim, el que necessitem perquè això sigui així, perquè sigui una candidatura de la gent, perquè sigui una candidatura de les persones, perquè el que necessitem és que la gent s'hi apunti. Jo vull formar-ne part, per tant et convido a formar part d'aquesta apassionant aventura de que plegats definim el que és el futur del nostre poble.